Comencem la primera ponència a càrrec del professor Josep Maria Brigall, el govern d'unitat 1977-1980. Si em permeten, unes primeres paraules d'introducció. Josep Tarradellas i Joan Cervelló, 19 de gener del 89, Barcelona 10 de juny del 88, va ser el 117è president de la Generalitat al llarg de 26 anys, 23 dels quals els seus 23 primers anys a l'exili, com sabem, i els tres últims, 1977-1980, a Catalunya. Ell va viure una vida plena, intensa, agitada. Ell va protagonitzar els principals aconteixements de la vida política del segle XX català, una persona que es definia com a catalanista, republicà, liberal. Som avui aquí per commemorar el 40è aniversari del seu retorn a Catalunya. En paraules d'Enric Pujol, no sé si arriba, no sé si és aquí, ha definit com l'acte polític més important a Catalunya de la segona meitat del segle XX. Amb aquell acte que tots tenim a la memòria, es tancava el malson de 40 anys de dictadura franquista, recuperàvem la institució de l'autogovern i per ell es complia la missió de la seva vida, que va ser, si ho podem definir amb dues idees, mantenir la institució de la Generalitat a l'exili, en primer lloc, i després aconseguir-ne el seu restabliment. Amb aquest acte del 23 d'octubre del 77, és un d'aquells pocs casos en què la vida d'una persona condiciona la història i el futur d'un poble. I amb el seu retorn recuperava el fil de la història seguint les passes dels presidents Macià, Companys i Irla. Unes negociacions amb el cap del govern espanyol, el president del govern Adolfo Suárez i el cap de l'Estat, en el que podem dir que es fonamentaven en un doble reconeixement i una doble renúncia. Jo accepto la monarquia, vosaltres accepteu l'autogovern. Jo renuncio a la república, vosaltres renuncieu a l'estat unitari. Amb aquest acte representava l'únic acte de ruptura de la transició a la democràcia al conjunt de l'estat espanyol. L'historiador Jaume Vicenç Vives, que tenia un paper reservat molt important i que malauradament la seva prematura mort l'any 60 no va poder acomplir, l'historiador lúcid, brillant, influent dels més importants del segle XX, té una frase que jo penso que és molt encertada pel que estem commemorant avui dia. Ell va dir, diu, les persones no podem escollir el període concret de la història que ens ha tocat viure. Diu, però sí podem escollir l'actitud amb la que ens podem afrontar aquest període. Jo penso que les actituds del president Tarradellas, de la convicció que tenia en creure en el nostre país, la determinació, memòria d'una determinació, per això hem volgut posar aquest títol al seminari, una gran fe en Catalunya i confiar en la victòria. Ell havia dit, jo vaig marxar derrotat, només tornaria com a vencedor. Per tant, podem dir que la història del president Tarradellas, malgrat les dificultats, malgrat totes les adversitats, és la història d'un vencedor. Jo tinc al cap la imatge d'arribar a la plaça Sant Jaume amb aquell descapotable, per tota una generació, aquell retorn triomfant, pocs minuts abans del famós ja sóc aquí, jo penso que representava el final de la dictadura i el recuperar allò que no havíem hagut de perdre mai l'any 39, la democràcia i l'autogovern. Com deia fa un moment la Montserrat Catalán, no només pel president Tarradellas eren els objectius, la seva missió, aquest que acabem de comentar, el mantenir la institució i aconseguir el seu restabliment, no només la missió, sinó també les formes. El rigor, la qualitat, la neutralitat institucional, segur molt inspirat pels anys que li va tocar viure a l'exili a França de presidència gaullista, però també, naturalment, per la búsqueda de la unitat. La difícil i la complicada unitat del nostre país. Bé, per parlar del govern d'unitat 1977-1980, segur que la millor persona que ho pot fer és el professor Josep Maria Brigall. El professor Brigall és doctor en dret i en ciències econòmiques, va ser professor a ESADE del 62-69, catedràtic d'Economia Política i Hisenda Pública de la Universitat de Barcelona. Va ser rector de la mateixa universitat del 86 al 94,
president de la Conferència de Rectors Europeus, 94-98, i el 2003 va ser nomenat membre del Comitè Nacional d'Evaluació, organisme que avalua les universitats i escoles superiors de França. Entre els seus reconeixements hi ha el de doctor honoris causa per la Universitat Rovira Virgili, Creu de Sant Jordi, va ser condecorat amb l'Orden d'Alfonso X, el Sàvio, és membre de l'Institut d'Estudis Catalans i també membre supernumerari de la Real Acadèmia de Ciències Econòmiques i Financeres. Entre les seves publicacions destaquem Política Econòmica de la Generalitat de Catalunya 1936-1939, Introducció a l'Economia, Memòria d'un silenci, Un segle d'Economia Industrial a Catalunya i Repensar la Universitat. Professor Bricall va ser una de les persones de més confiança personal i política del president Josep Tarradellas i en aquest sentit va ser secretari general de la presidència del 77 al 79 i conseller de Governació del 79 al 80. Agraïm molt especialment i molt sincerament la seva participació en aquest seminari i professor Bricall té la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyores i senyors, és complex intentar resumir en mitja hora el sentit i l'abast del govern de l'unitat que s'ha produït en aquell moment. L'únic cas que hi ha hagut a Catalunya d'un govern de l'unitat. És veritat que va haver un govern de l'unitat al període de la guerra, però el govern de l'unitat, en el moment en què s'havia produït ja una part de la vida política catalana, ha vingut fora totalment d'aquest govern de l'unitat. Per tant, és un cas particular. Hi ha una anècdota que Bertrand Russell explica en un dels seus llibres, i és que ell mateix un dia anava en bicicleta i es va perdre. I no sabia trobar Winchester, que és on volia anar-hi. Van veure una botiga, va entrar a la botiga, i va dir, quin és el més curt per arribar a Winchester? I el senyor de la botiga el va mirar estranyat i va dir, amb un senyor que estava, suposo, dintre, quin és el camí més curt de Winchester? I se va sentir una veu que deia, el camí més curt? No ho sé. I diu, esclar, no ho sabia. I vaig sortir de la botiga sense saber exactament què havia anat a preguntar-hi. Què vull dir amb això? La precisió de la pregunta i l'aproximació al problema és decisiu per saber quines conseqüències traurem de la pregunta i del problema. En definitiva, aquesta és, em penso jo, la lliçó més important de Tarradellas i del govern d'unitat que va presidir. Quan diem govern d'unitat, jo entenc que ens hem de referir a dues coses. Primer, és un període que es produeix durant un període de temps. Aquest període de temps és un període de temps que va des del Decret Llei de Restabliment de la Generalitat de Catalunya fins a l'Estatut de 1979. Des del Real Decret fins al desgraciat Estatut de 1979. Aquest període és un període que va des del reconeixement de l'autonomia de Catalunya, que la dona, no l'Estatut, la dona el Real Decret de Restabliment de la Generalitat. Allà es reconeix l'establiment de l'autonomia de Catalunya. I després, el moment en què hi ha l'Estatut, que és només l'expressió jurídica d'aquesta autonomia de Catalunya. Són dos aspectes que hem de tenir clar. I en aquest període intermedi hi ha un conjunt de fets que expliquen que l'autonomia ja es havia reconegut inicialment. Quins poden ser? Mirin, si vostès tenen la paciència de llegir el discurs que va fer el senyor Abril Martorell el dia 23 de gener de 1968, quan es constitueix la Comissió de Traspassos, vostès veuran que Abril Martorell està dient que es reprèn el que havia deixat en suspens la Guerra Civil. I, en conseqüència, que està parlant d'una institució que ja existia prèviament. És més, en l'any 1978, penso que va ser aproximadament, va haver-hi una brama que va llançar el govern espanyol de restablir l'Estatut de 1932, prèvia a les negociacions del nou Estatut. I si això no es va tirar endavant, va ser perquè els polítics en aquell moment van dir que no, que faria un Estatut millor. Per tant, l'Estatut de 1932 anava a restablir de forma, diguem-ne, gairebé automàtica, en el del País Basc, que és de l'any 1900, molt posterior, i el del 1932.
Hi ha, per tant, un reconeixement de l'autonomia. El que no es havia donat és l'expressió jurídica d'aquesta autonomia. Aquesta expressió jurídica, per mi desgraciada, és la que dona l'Estatut de 1979. Aquesta és la delimitació tot temporal del govern d'unitat. I entenc jo la configuració real, legal, del govern d'unitat. Però, a part de la delimitació temporal, aquest govern d'unitat en aquell temps fa unes gestions, fa unes accions, produeix un govern. A vegades dona la sensació que aquell govern d'unitat va arribar, es va constituir, va seure, esperant que es fes l'Estatut. I això no és cert. Això s'ha volgut dir, inclús s'ha dit per part del senyor Pujol, quan va ser president de la Generalitat. I això és absolutament fals. Per què? Perquè durant aquell període es van fer unes quantes coses de les quals em voldria parlar en aquest moment. No es va constituir per seure, es va constituir per governar. I sobre això també em voldria parlar després una mica. Perquè en aquell moment governar no era el mateix que ocupar. I sobre això també en parlaré després un moment. Què és aquesta unitat? Estic parlant encara de la introducció, perdoni, perquè miraré de si ajustar-me a la mitja hora que m'han dit. Què vol dir això de la unitat? En l'exili, quan el vaig conèixer el president, va dir una cosa que em va sorprendre i em va provocar àdhuc sublevar. I és que va dir que la unitat es fa sempre des de dalt. És algú que proposa una cosa que aconsegueix l'adhesió de les persones que han de ser governades. La unitat, diu, es fa des de dalt. Si es té que fer des de baix, la unitat apareix com un fenomen més o menys desdibuixat, d'idees més o menys felices i de compensacions o de contrapestacions o de contradiccions per poder aconseguir algun sens generalitzat. Ell diu que la unitat es fa des de dalt. Jo em vaig tenir després una referència més precisa, si es vol. De què volia dir això? Jo vaig conèixer en el temps, en un dels períodes en què s'he referit tan gentilment, el professor Colomines, vaig conèixer i tractar una mica el que va ser rector de la Universitat de Foscari de Venècia, Paolo Costa. Paolo Costa va ser rector i va ser ministre d'Obres Públiques del govern Prodi, del primer govern Prodi. Aquest senyor era membre del Consell de la Universitat de Nacions Unides, de la qual jo també formava part, i ens posàvem per ordre alfabètic. Doncs serà gaire difícil d'imaginar que després de Bricall venia un senyor que es deia Costa. Per tant, seguim de costat. I un moment determinat li vaig preguntar, en aquell moment ja no era ministre, quina experiència tenia de la seva pertinença al govern Prodi. I Costa va dir, era un govern d'unitat, de molts de l'esquerra. Diu, però, i vaig dir, bé, diu, però això ho fa fracassar. I vaig dir-li, bé, no fins a cert punt, perquè hi ha un govern també d'esquerra, amb els mateixos partits, presidit pel senyor Alema. I em va dir, no, és molt diferent. El govern de Prodi era un govern dels diferents partits, però cada un dels membres del govern parlàvem per cada un de nosaltres. Tothom té, jo penso, jo dic. El govern de Alema és un govern en el que formen part, diuen, nosaltres pensem, nosaltres diem, pensen el que diu el partit i que ells han de representar en el govern. Són posicions totalment diferents. Divendres, vaig parlar amb dos exconsellers de la Generalitat d'aquells anys, el senyor Med i el doctor Espasa. I aquest exemple m'ha dit, això és exacte, nosaltres parlàvem cadascú en funció de nosaltres mateixos, no en funció d'una col·lectivitat de la qual en formàvem part. Això era un govern d'unitat. Però aquest govern d'unitat necessita dues coses. Necessita, en primer lloc, que hi participi gent de diferents partits, però que hi hagi una autoritat moral important, que en definitiva la presideixi, la unitat feta des de dalt, d'alguna forma. Però aquesta unitat, que manifestava més aviat amb els, com se deien, consellers polit-tècnics, en aquell moment el govern tenia dos tipus de consellers, els secretaris dels partits, que eren consellers sense cartera, i els consellers, diguem-ne, caps de departament, dels quals hi havia en Serra, que era el Narcís Serra, que era el conseller d'Obres Públiques, en els quals eren gent de diferents partits que representaven una àrea concreta de la vida política catalana, de vida administrativa catalana.
Sobretot els consellers de caràcter polític, que eren els secretaris dels partits, són els que en principi havien de, diguem-ne, limitar l'actuació del president. Però el govern en realitat es feia a través dels consellers de caràcter tècnic, amb els quals hi va haver-hi una gran relació. Jo recordo sempre una frase que una vegada va dir un d'aquests consellers, concretament el senyor Armet, i que l'altre dia també li vaig recordar, és que en la reunió del Consell, que es feia dels consellers tècnics, es feia, em sembla que era el divendres, en el qual hi anaven els consellers tècnics i el secretari general de la presidència, que en aquell moment era jo, me'n recordo que en un moment determinat estàvem discutint les coses que s'anava a proposar. I recordo molt bé com els diferents consellers intentaven corregir el que deia un altre conseller d'un altre partit, no pas amb l'esperit de fastidiar-lo perquè era d'un altre partit, sinó amb l'esperit de col·laborar amb la seva actuació. Me'n recordo que espontàniament Lluís Armit va dir una frase molt bona. Va dir, diu, aquí tots ens venim molt bé perquè tots som de diferents partits. Perquè, evidentment, entenia que els enemics més forts són en el propi partit. Per tant, aquesta situació, em sembla que era una mica el ritme que es vivia en aquella casa, en la qual el president va tenir el bon gust de despatxar contínuament amb els consellers. Això és una pràctica que m'han dit després, perquè ho vaig veure a la temporada del senyor Pujol i del senyor Maragall, que no va ser precisament una pràctica massa habitual, cosa que sorprenem perquè suposo que entre altres coses se'ls pagava perquè ho fessin. Anem a passar a la segona part de la meva intervenció. La segona part és, he dit que el govern no es dava allà per seure, sinó per treballar, se suposa. Hi ha en aquesta actuació del contingut d'aquell govern d'unitat tres aspectes que m'agradaria parlar-los, si és possible, amb el temps que ens queda. En primer lloc, una funció prèvia, de la qual parlaré immediatament. En segon lloc, unes funcions derivades de la relació amb l'Estat central. I tercer, unes funcions com a conseqüència de les serveis que havia traspassat el propi Estat. Aquest traspàs de les funcions del propi Estat és un fenomen molt típic d'aquesta Generalitat, perquè en el període del president Macià no va haver-hi funcions ni traspassos fins que es va aprovar l'Estatut. En el període de la Generalitat d'aquells anys, els traspassos van començar abans de l'Estatut. He parlat primer d'un aspecte previ. Jo crec que aquest govern tenia un aspecte previ, i aquest aspecte previ, del qual en parlaré immediatament, és el que va complir abastament el president Tarradellas. L'aspecte previ era el reconeixement social de la Generalitat de Catalunya dintre de Catalunya. Jo tinc una opinió descriptible sobre la nostra capacitat d'entendre el que és l'activitat pública, en gran part com a conseqüència de que no l'hem practicada. Però per aquest motiu dono molta importància al fet que al moment en què la Generalitat es restableix hi havia el perill de que la Generalitat fos una institució que hi havia a la plaça Sant Jaume, número tal, en el pis primer en el qual hi havia el president de la Generalitat i els consellers que es reunien i el reste del país funcionava al seu aire. Aquesta era una primera consideració que calia fer, era fer descendre la Generalitat en la vida quotidiana. I això es va tenir que fer a diferents nivells. Es va tenir que fer amb el capità general. El capità general, en principi, era un exministre del general Franco. I jo recordo perfectament una frase que em va dir a mi en aquell moment. Em va dir una frase que jo he repetit en una ocasió molt significativa. Em va dir, usted sabe quién soy y lo que pienso. Y continuo pensando lo mismo. Pero cuando alguien sabe mandar, em va fer un senyal perquè el president estava allà, diu, jo l'obedezco. Aquest és el primer reconeixement, el de Coloma Gallegos, respecte al paper del president de la Generalitat. Però no és únicament el problema del capità general. En els primers dies el president va tenir dificultats amb el president de les Diputacions, que no volien admetre tan fàcilment el paper que tenia la nova Generalitat. I aquesta dificultat la va tenir i la va continuar tenint, en gran part, per mi, per una limitació que es va imposar en aquells moments, que és no fer introduir en el Consell de la Generalitat els presidents de les Diputacions, que en llei i d'acord amb llei havien de ser-hi. Però els partits no van voler-ho i això ho vam arrossegar-ho tota la vida durant aquests anys. I encara s'arrosseguen, perquè avui hi havia aquí dos presidents de Diputació, em sembla. I també hi havia un tercer aspecte, i és el dels ciutadans.
I va haver-hi una anècdota d'aquells primers dies que jo la recordaré. A la pujada de l'escala aquella gòtica hi havia plantat a l'època d'en Samaranc una, sembla que era una olivera, i un ciprés. No sé si hi havia algun altre tipus de flora, però aquestes dues sí que les recordo. I això el president no li va fer cap gràcia. I un dia va decidir arrencar-ho. No sé si ho recordes, això. És a dir, va venir un excavador i va arrencar les arbres. I llavors va venir per allà i hi havia també, al costat, en una porta que hi havia allà, una botiga que venien records. Ell, que tenia un cert sentit de l'humor i d'una ironia considerable, deia, hi ha una senyora que ven estampes. I va dir, aquesta senyora de les estampes l'hem de fer fora. I va baixar. I va dir, escolti, vostè a partir de demà, doncs s'ha acabat el bròquil. Busqui una altra feina aquí a la Generalitat, ja li donarem, a la Diputació, i ja està. I va dir, moltes gràcies, senyor Tarradellas. I va dir, no, senyora, moltes gràcies, president de la Generalitat. Quan diu això, en definitiva, tracta de precisar el paper de les persones. No era el senyor Tarradellas, el president de la Generalitat el que deia això. Poso aquests exemples que acabo de dir, que alguns més significatius que altres, naturalment, però tots ells prou significatius, per adonar-nos d'aquesta primera fase, que és la fase de dir una actitud prèvia per precisar exactament el paper que es jugava. Però en segon lloc hi havia unes funcions concretes que es realitzaven. Unes en relació a l'Estat. En relació a l'Estat era com aconseguir que l'Estat espanyol, no precisament caracteritzat per una seva capacitat de descentralització, ni per una visió territorial de l'Estat correcta, per exemple, França és un país centralitzat, però és un país que té una visió territorial del conjunt de l'Estat. Espanya és un país que no té ni la visió territorial històricament ni la visió descentralitzadora. Com es pot aconseguir que es reconeixi l'autonomia de Catalunya? Aquest és un tema que suposo que vostès voldria que entenguessin, que els explicaré el que en aquell moment practicàvem i que ell va practicar. Com que això després no s'ha seguit, no es pensin vostès que ho estic dient tu justament per posar en evidència el que després s'ha fet. És que si vostès es posen en evidència, el posarà cada un de vostès. Jo els explicaré el que va passar i el criteri que teníem. Primer, el retorn es va fer des de Madrid. El president no va venir a Barcelona, es va venir a Madrid i va donar una explicació. Si jo vinc a Barcelona, soc un cartutxo mullat, perquè seré un ciutadà que es passeja pel carrer sense cap tipus de reconeixement públic, sense cap tipus de reconeixement dels poders coactius. Per tant, el retorn era per Madrid, i allà hi havia la disposició. I el text, perquè sempre una estructura d'Estat procedeix, si no hi ha hagut una revolució, d'una altra estructura d'Estat. Segon aspecte, la bilateralitat. La pràctica d'aquells anys va ser una pràctica, l'expressió la vam dir en aquell govern, de govern a govern. I aquesta pràctica de la bilateralitat no era una expressió que dèiem a Barcelona per dir omplins de la boca, sinó que es produïa en la pràctica de la vida quotidiana. Per exemple, hi han tres acords Suárez-Tarradellas, formulats així, en els quals es dona vida a certes institucions de les relacions entre l'Estat i la Generalitat. Per tant, repeteixo, és en aquella època que es produeix l'autonomia de Catalunya, no amb l'Estatut. L'acord del 2 de juliol del 77 que restaura la Generalitat. L'acord del 15 d'abril del 78 que, entre altres coses, permet que el president de la Generalitat convoqui els governadors civils sota la seva autoritat. I un altre acord de juliol del 79, que si els hi ha de ser franc, és un acord profundament prescindible perquè no va tenir cap interès, les hi dic amb tota franquesa. Si és com els dos primers, per mi em sembla que són molt interessants. Per tant, això, aquesta bilateralitat, m'ha acompanyat d'una segona cosa. És que el president va prohibir als consellers que anessin a les reunions dels consellers de les diferents comunitats autònomes. Perquè això era per les regions. I nosaltres no érem una regió. Per aquest motiu, el president de la Comissió de Traspassos va ser primer el vicepresident del govern i després va ser el senyor Landelina de la Villa, però mai el ministre de les regions espanyoles. Tercera característica d'aquestes funcions de relacions amb l'Estat. No, ho diré una expressió no que era correcta, no merdar. M'entendran, no?
Hi ha funcions, els francesos diuen regaliens, funcions pròpies de l'Estat. Aquestes funcions pròpies dels reis, sensibles, ell va dir que no s'hi podien ficar, i en posaré una, les relacions exteriors. Això és molt sensible per part dels governs. En aquest tema no s'hi va voler ficar. És més, quan ell viatjava, abans demanava o informava en els ministres corresponents. Informava en els ministres corresponents. Recordo, per exemple, quan el van fer una liscausa a la Universitat de Toulouse, que abans va fer una nota amb un ministre dient-li, escolta, ja me'n vaig a Toulouse, com un... perquè veia que aquest tema és un tema sensible. Aquest tema era molt clar. Quarta característica, no internacionalitzar el problema de Catalunya. El problema de Catalunya, em va dir, l'any 65 que no el vaig conèixer, és un problema espanyol, i a Espanya l'hem de resoldre, perquè l'estranger no els interessa gens aquesta qüestió. Jo he explicat en algun dels meus llibres, precisament l'experiència que vaig viure jo, quan el rector de Riga va demanar que els rectors europeus reconeguessin Letònia com a estat independent, o com a estat dintre de l'Associació Internacional d'Universitats en aquell dia, i la reacció que va tenir des d'aplaudir-lo fins l'últim dia que li van dir, vols que porten a tornar a tocar aquest tema, que ja ho he dit tres vegades. Aquesta és la característica d'una internacionalitzar un problema, quan els altres no tenen el mateix problema que un té. Un, dos, tres, quatre, cinc. Va haver-hi un mètode en aquell moment, i el mètode d'aproximació, que em sembla que ens repetien els governs, en el moment era, els posaria en tres frases. Tenir la raó no vol dir que te la donguin. Primera. Segona. Reconèixer la raó dels altres. Tothom té la seva raó, ell deia. I tercera. Què donem a canvi que nosaltres rebem alguna cosa? S'hi ha referit fa un moment a les economies. Hi ha un do ut des, contínuament. I això és normal. Moltes vegades, la mateixa explicació que s'ha fet de l'operació de Tarradellas és curiosa. Es diu, és que en aquell moment Suárez va treure un pes... Naturalment, si Suárez no tingués un problema, Suárez no hagués creat a Tarradellas. Això és obvi. Per què va resoldre el Suárez? Va resoldre el seu problema. Per això hem resolt el nostre problema. Perquè només que hem resolt el nostre problema no haguéssim resolt cap, ni el d'ell ni el nostre. Jo crec que aquestes són alguns principis que corresponen a el que és la pràctica de les funcions de relacions amb l'Estat. Però la Generalitat tenia en aquells moments unes funcions específiques. Aquestes funcions específiques jo crec que són les que venen derivades fonamentalment de la Comissió de Traspassos. La Comissió de Traspassos entre l'Estat i la Generalitat es va produir durant tres successius traspassos. Un primer d'agricultura, d'indústria i d'urbanisme, un segon de turisme, de transports i d'interior, i un tercer d'agricultura, de sanitat i de treball. No detallo a cada una d'aquestes funcions perquè ens allargaria molt, però sí que em sembla que en tenim prou per indicar-nos que cada una d'aquests paquets van significar peces importants, l'urbanisme sens dubte, i els transports també. Jo recordo que fa cosa d'un temps, no sé què, sembla que va ser durant Lleida, que es va referir a unes declaracions que si els trens de Rodalies no funcionaven, els trens de la Generalitat funcionaven perfectament. Bé, els trens de la Generalitat van ser traspassats justament en aquell moment i els ferrocarrils de Catalunya són traspassats en aquell període, concretament. I, per tant, aquestes són les introduccions, les peces que es van produir. Es va produir una altra cosa més als traspassos. La introducció del català a l'ensenyament és també d'aquella època. És també d'aquella època algunes activitats que no són estrictament derivades de traspassos, però que són projectes de cara al futur. El pla sanitari, em recordava l'altre dia en Ramon Espasa, o, per exemple, l'intent de reorganització de l'Hospital de Sant Pau, que encara està reorganitzant-se, d'ahir, d'altra part. Però bé, aquest és el començament del tema. Però no van ser únicament les comissions de traspassos. No van ser únicament la comissió de traspassos. La legislació de l'Estat en aquell moment és profundament respectuosa amb el tractament específic que mereix la Generalitat de Catalunya. No puc ara comentar-los els textos, però, per exemple, en el Pla d'Obres i Serveis del 17 de febrer del 78 i posteriorment del 27 d'octubre del 78, el text diu que tot això que es diu és per Espanya, però per Catalunya és prèvia o és millor. No sé l'expressió ara. Hi ha una prelació, si pugui perfectament, això és llatí, hi ha una prelació del sistema jurídic català sobre el sistema jurídic que marca aquella llei.
En el que ell, la llei d'eleccions locals del 17 de juliol del 78, també hi ha una referència específica en el cas de la Generalitat de Catalunya. L'únic que va haver-hi, no del País Basc, només la Generalitat de Catalunya. I després hi ha una altra disposició, per mi molt important, de la qual m'hi he referit fa un moment, és l'ordre comunicada del 26 de juliol del 78, quan faculta el president de la Generalitat a convocar i presidir les reunions amb els governadors civils. Tinguin en compte que en aquell moment no hi ha delegat del govern, només hi ha governadors civils. I aquesta és una mica la funció que volia fer. Hi ha un tema que no el toco, però a mi em sembla que valdria la pena, en tot cas, que algun dia el plantegéssim, perquè seria molt mica llarg, que és el tema de les diputacions. Aquest és un tema que, com vostès han vist, no s'ha resolt. I aquest és un tema, el de les diputacions i de l'Organització Territorial de Catalunya, no resolta, que gran part deriva tant de la Constitució com de l'Estatut de Catalunya, en el qual, per cert, hi havia catalans que discutien. Però bé, aquesta és una qüestió que, en tot cas, com que va ser complicada i ho és complicada, és un tema que exigiria un tractament especial. Jo en el llibre que vaig fer vaig referir-me a aquest tema i potser que ara potser dir-ho podria dir algunes coses addicionals que després hi anem rumiant. No vull allargar-me molt més perquè estem en bones condicions que estan superant. No estic superant ja? Ah, que bé. Doncs llavors poden fer-me preguntes vostès encara que no hagi escrit el paperet. Clar, si no feia escriure un paperet jo per fer preguntes. Ah, doncs podrem fer-ho. Bé, jo però encara no he acabat, per això, de totes maneres, puc parlar. Ah, molt bé. Jo volia dir-los una cosa, i és... D'això en podríem parlar més, i podria ser molt llarg, no? Però jo voldria acabar com a conclusió. No m'atreviria a dir que sigui una conclusió de res, perquè ja estic a una edat que no crec que tota conclusió és una hipocresia. Però sí que a mi em sembla que podria dir quines són les coses que jo vaig aprendre en el moment d'estar allà i que vaig, bueno, en la meva vida he tingut que fer algunes funcions d'administrar i per tant jo ho havia après. Primer, governar és diferent d'ocupar. Governar és donar les normes. Complir les normes i té una administració capaç de fer-les complir. Això no és el mateix que ocupar. Jo crec que aquí a Catalunya hem confós aquests últims anys de governar amb la idea d'ocupar. La Generalitat no ocupa, la Generalitat governa. La Generalitat no és un gremi o una associació de veïns. La Generalitat és l'Estat a Catalunya. I això és fonamental. I aquesta idea la teníem ficada al cap en aquells moments. I la idea de restaurar l'escola d'administració pública i la idea després de fer possible que l'escola d'administració pública tingués una relació que després no va funcionar amb l'Escola Nacional d'Administració Francesa que havíem iniciat o que havia començat a iniciar des del cònsol, això per mi era un tema fonamental. Governar no és ocupar, governar és fer d'estat. I fer d'estat és donar un conjunt de normes jurídiques i dut meu, crear una administració capaç de complir-les amb tota independència, per tothom, amb tota neutralitat, perdona, no, amb tota neutralitat, per tothom, perquè tothom és ciutadà de Catalunya. Primera característica. Segona és una certa idea de, també ho hem de dir en paraula francesa, de grandeur. És a dir, jo no crec que la grandeur tingui que ser bàsicament la manifestació d'estirar més el braç que les mànigues, sinó que es tracta d'una manifestació de donar al poder públic la dignitat que mereix. El poder públic és l'única garantia que tenen els ciutadans, sobretot humils, de poder tenir els mateixos drets que els altres. Moltes vegades el poder públic està al servei dels rics, per això manen partits de dretes moltes vegades, no? Però també és veritat que si hi ha una fórmula a través de la qual es poden igualar els drets és a través d'un sistema públic. I aquest sistema públic ha de tenir unes certes visions que moltes vegades li donen la seva visibilitat. I això l'altre dia ho recordava. Vaig anar al Museu Marítim de Barcelona. I aquell dia un amic meu, el senyor Tintoré, legava els seus arxius de línies de vapores Montindoré al Museu Marítim de Barcelona. Jo recordava que el Museu Marítim de Barcelona, el tinell i l'Hospital de Sant Pau,
L'Hospital de Santa Creu, m'ho he dit bàsicament en aquells moments, l'Hospital de Santa Creu, on hi ha el pati de Sant Pau, aquell, són tres recintes que van quedar buits en gran part com a conseqüència de la guerra, com a conseqüència de l'obstrucció de la caserna que hi havia al final de les de la Rambla, com a conseqüència del desplaçament de les monges clarisses que els havia anat Felip V per desplaçar-les de la Ribera, i finalment, com a conseqüència, també el trasllat de l'hospital. Aquestes tres òrgans públics, aquests grans edificis públics, van ser començats a realitzar durant la República, durant la guerra, però per a la Generalitat. I bàsicament, també en moments en els quals Joan Tarradellas hi va actuar-hi, sigui com conseller de Cultura, sigui com a conseller de Cultura, en el moment en què el conseller de Cultura no podia ocupar-se del tema perquè estava fent altres funcions o viatjant o el que sigui. En aquestes dues qüestions, governar no és ocupar. I en segon lloc, governar és tenir una certa idea de la dignitat del sector públic, del públic, a mi em sembla que són les dues idees que jo vaig aprendre en aquells moments, o si no les vaig aprendre, com a mínim van ser profundament reblades. Vostès han sigut molt amables, em penso que s'han escoltat sense dormir-me, la qual cosa deixa un mèrit també per meva, i també del fet que han dormit tranquils aquesta nit, i ara tenen una ocasió que és de fer-me les preguntes a mi, cosa que els agrairia molt perquè m'he guanyat la vida durant classes. I per tant, les intervencions de la gent que em diuen que no estem d'acord amb alguna cosa em produeixen una gran satisfacció. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, professor Bricall, per la seva intervenció. Tenim uns minuts per obrir el debat. Abans de fer la pausa, no sé si ha arribat algunes preguntes per escrit. Hi ha un micro també a la sala, si algú vol intervenir. La gent se n'ha dormit ara. Algú vol començar? Sempre costa la primera sí, pregunta. Si podem estar 5 minuts, algú ho farà. Es posa nerviós algú. Molt bé. N'hi ha un nerviós. Hi ha un micro, sí. Ara, un moment, arriba el micro. Bé, una cosa que penso que es tradueix del que també has dit. Hi ha una línia de continuïtat en el president, perquè, és clar, si avui llegeixes una bona part de les històries de la transició, ni tan sols hi apareix. Ni l'ocupació, ni seure, ni gairebé res. Totes han estat canviades, no, totes no. El 90% d'aquestes històries han estat canviades i situades d'una altra manera. A mi el que volia preguntar en síntesi és, hi ha una continuïtat del president que és escollit a Mèxic, que ve aquí i que dona l'arxiu? És a dir, Hi ha una frase que em va cridar l'atenció en una entrevista que li varen fer, que és allò de el paisatge de Sant Martín de Bo és el paisatge de Catalunya, per al president. Hi ha una continuïtat? No sabia aquesta dada que has explicat, que esgués parlat de restaurar l'Estatut del 32, no sé què hagués passat. Sí, això... Un terrabastall, segurament un terrabastall. Eh? Però, en tot cas, no ens ocupem dels futuribles o del que hagués pogut passar, sinó, de fet, del que va passar. Hi ha una línia de continuïtat, a mi les continuïtats m'interessen. Això és una afirmació o una pregunta? No, si a tu et sembla que hi ha una línia de continuïtat. A mi em sembla que sí, que hi ha una línia. Se sent? Ara sí. Jo crec que sí que hi ha una línia de continuïtat. El que passa és que una línia de continuïtat tampoc no és el peu de la lletra, perquè encara que el paisatge de Sant Martín de Bo sigui el mateix de Catalunya, el paisatge de Sant Martín de Bo hi ha francesos, i a Catalunya hi ha catalans. Vull dir que ja és una petita diferència, o gran, depèn de cadascú. Per tant, ja està entès. Després, jo crec que no, que hi ha un canvi, però sí que em sembla que hi ha un fet que per això he posat l'observació de Bertrand Russell, és l'aproximació en les qüestions, jo crec que és bàsicament la mateixa. És bàsicament la mateixa. I és la d'intentar ser realista, però mai perdre el món de vista. És a dir, potser ho he dit malament ara,
no perdre el món de vista i en canvi ser idealista. Això sí que és evident. Quan es parla, per exemple, aquests dies i en altres circumstàncies, del president Tarradellas, què pensava que hagués fet, que això forma part de les ucronies habituals amb la gent desvagada, a mi em sembla que el que es podria pensar és bàsicament una altra cosa, i és com havia actuat diferentment en relació a diferents fets. És a dir, el moment que hi ha Coloma Gallegos de Capità General de Catalunya, ja sap que hi ha coses que no es pot fer, perquè tindrà un cost més elevat del que en principi ell voldria fer. Però en el moment en què hi ha altres circumstàncies, també es poden fer altres coses. Tarradellas va fer una cosa absolutament brutal, que és ocupar el Banc d'Espanya a Barcelona i a Tarragona i a Reus i a Girona, penso que és. Això, la intervenció de la Generalitat en el Banc d'Espanya per fer-se amb els cabals d'Espanya, no són bromes. Introduir per primera vegada a Espanya l'impost sobre el valor afegit, que era l'impost sobre la xifra d'afers, que en definitiva va ser una mena d'IVA, i que els tècnics van anar a mirar a França com funcionava. Catalunya no tenia possibilitats de poder-ho fer, però en aquell període es va poder fer, es podia fer i es va fer. Per tant, tot depenia bàsicament del que es tenia davant. No eren un llibre d'instruccions, el que ell tenia fix, no era el llibre d'instruccions, era l'aproximació el que tenia fix. I em penso que en aquesta aproximació hi ha una cosa que per mi és molt important: no fer uns sacrificis excessius, no donar o obligar els ciutadans a sacrificis excessius, que en definitiva significaven sacrificis excessius per Catalunya. D'on la seva absoluta, diguem-ne, rebuig del que va representar el 6 d'octubre. Hi ha una anècdota que he explicat alguna vegada, i és que quan el dia que va arribar a Barcelona ens va demanar a uns que havíem estat preparant el discurs del dia posterior que ens reuníssim amb ell, no va parlar de la rebuda que li havíem fet. Nosaltres li vam parlar com veia veient la rebuda. Ell no tenia al cap la rebuda. Ell ens va repetir diversos moments que ell no faria mai un 6 d'octubre, i nosaltres vam quedar parats perquè, a més de que no era el mes d'octubre, encara era el mes de setembre, no, era el mes d'octubre, ja és veritat, doncs no faria mai el mes d'octubre, pensava que també era el mes d'octubre. Vam pensar, bueno, però què ve això? Perquè ell no ens va dir el que passava, és que ell realment estava pendent de la visita amb el capità general de l'endemà, i ell volia quedar clar que en aquell moment ell no enfrontaria, no s'enfrontaria amb el poder constituït, perquè no el guanyaria, no el guanyaria. Però en canvi, el dia de la presa de possessió ens va fer una observació sobre la presència de la bandera espanyola perquè aquella podia fer-la. Va dir, home, aquí no hi fa res aquesta bandera. Què vull dir en tot això? Aquesta capacitat d'adaptació i que d'alguna forma no fessin pagar en el país un cost d'una decisió precipitada, això ho tenia ficat al cap. I això sí que és la gran aproximació, per mi, és la gran aproximació que ens hem fet. En aquest sentit, és una barreja difícil entre la prudència i el risc. Però què és governar si no tot just contínuament fer una mena de valoració entre la prudència i el risc? Suposo que és això. I si no és això, és que m'he equivocat. Molt bé, alguna pregunta més? Sí, segona fila. Si voleu dir el vostre nom, si us plau, us agraïm. Sí, hola, Josep Maria, Rosa Fornes. M'agradaria que expliquessis, perquè tu ho vas viure molt directament, la... diguéssim, el plantejament que feia el president Tarradellas com a cap d'estat. Com a? Com a cap d'estat. No com a, sí, com a conseller en cap, per entendre'ns. És a dir, ell creia que la presidència de la Generalitat era la jefatura de l'Estat i que el govern havia de ser un govern de partits, amb un conseller que fos el que representés el partit majoritari o el partit que hagués guanyat les eleccions, fins al punt de que en l'Estatut, en la redacció de l'Estatut, crec que ell va proposar aquesta figura, és a dir, que s'elegís el president de la Generalitat com un organisme superior a al propi govern i després hi hagués, diguéssim, fruit de les eleccions parlamentàries, la constitució del govern. M'agradaria que, si tens, ho tens més o menys in mente, comentéssim aquest tema, perquè jo ho recordo de l'època, però jo no estava al govern, òbviament. Jo, per tant, no. Aquesta cosa que has dit fa un moment sobre la distinció entre el president i el conseller en cap i la reforma de l'Estatut, jo no la recordo. Jo no la recordo. De fet, hi ha un parell de coses que voldria advertir de totes maneres, si et venen.
Puc? Dos coses que a mi em sembla que poden ser interessants arrel de la pregunta aquesta. Primera, el president de la Generalitat havia de ser diputat al Parlament de Catalunya. Aquesta disposició és una disposició que jo vaig entendre que es va fer, va sospitar-ho, perquè ell no es pogués tornar a presentar. Els partits, d'alguna forma, havien triomfat en aquest sentit. Jo recordo sempre aquella expressió del Pepe Martínez, el terror d'Ibérico, que va dir, quan regresé a Tarradellas, los políticos no tienen nada que hacer, porque él es un gigante. Y no hablo de altura, hablo de su capacidad. Pero ganarán en una cosa. Tarradellas les vence en edad. Crec que aquest és una mica el punt. A mi em sembla que el fet que el president de la Generalitat havia de ser un diputat elegit no està en l'Estatut, està a la Constitució. La Constitució és un article en el qual diu això. Per totes les comunitats autònomes. 150 punts. El professor? Sí, sí, aquest que és la Constitució. I recordo que jo vaig tenir una conversa amb Antonio Fontan, que era ministre en aquell moment, i jo era secretari general de la presidència, i vam tenir un dinar, un sopar. I Fontana em va dir, m'ha dit Josuáez un par de coses sobre l'estructura que s'està discutint, en el qual Josuáez explicava que ell havia aconseguit passar a través de l'estatut coses que no havia aconseguit passar a través de la comissió de traspassos. Però bé, això ho dic en passant. Però va dir, la làstima és que a Tarradellas tenia que ser elegido diputado. I això està en l'estatut. Digo, no, no està en l'estatut. Està en la Constitució. I em diuen, la Constitució, però jo m'acordo que els catalanes... Ah! Qui va dir això? El senyor Soletura i el senyor Roque Junyent i el senyor Martín Tobol, els catalanes que intervenien en aquell moment. És així? O un dels tres? O cap dels tres? No, cap dels tres no, un dels tres o tots tres. Per tant, aquí això ja venia imposat per la Constitució. Què pensava ell sobre la presidència? Hi ha una cosa que he explicat en el llibre aquell dels Memòries d'un silenci, que un dia jo en la meva vida he sigut afortunat amb algunes coses. I una de les coses que he estat afortunat és assistir a les converses que hi havia entre el president, el doctor Sureda i el Manuel Ortínez. Perquè són tres persones totalment diferents, però que era extraordinari sentir-ho. I una d'aquestes vegades, a l'acabar, jo havia de parlar amb ell per despatxar algunes qüestions, i ell es va referir a un tema que mostra que ell va ser capaç d'adonar-se d'una cosa que els polítics no se'n van adonar. I és que l'estat espanyol d'aquells moments no era ja l'estat espanyol de la república. I que, per tant, l'estat del benestar havia creat una estructura de l'estat administrativa brutal. I ell temia que un estatut no arribés a abarcar tot el que en aquells moments li interessava a Catalunya. Dit d'una altra manera, que l'Estatut semblava un camí adequat, podríem dir, per Galícia, per entrar dintre del que se'n diuen nacionalitats, però no veia tan clar que pogués servir per la ciutat com una cosa com Catalunya. Per què? Ell deia que calia pensar en formes diferents de participació directa en la governació de l'Estat, si es vol dir central. Aquesta és la imatge, de cara a la pregunta, les dues qüestions que jo puc parlar que conec, però aquest és un tema també ara que ens portaria a discutir moltes coses. Molt bé, doncs moltes gràcies, professor Bricall, gràcies pel seu testimoni, per la concepció del poder i de la institució de la Generalitat que tenia el president Tarradellas en aquest govern d'unitat del 77 fins al 80. Moltes gràcies per la seva intervenció. Fem una pausa, un quart d'hora, a baix podem prendre un cafè i d'aquí un quart d'hora tornem a començar amb la intervenció del professor Joan Escolies. Moltes gràcies.